Soc Arnau Busquets García, soc investigador Ramón y Cajal a l'Institut de Recerca de l'Hospital del Mar i em dedico a la investigació en neurociències. Al meu grup tenim dues línies de recerca. Una, estudiem si els fàrmacs derivats del cànnabis podrien ser una eina terapèutica en la malaltia d'Alzheimer. I en una altra línia de recerca estudiem com el nostre cervell intenta codificar el que ens passa en el nostre dia a dia. Sí, de fet, jo des de petit havia pensat en estudiar medicina, però va ser un estiu, farà, no sé, més de 20 anys, que estant a la Costa Brava amb uns amics, una noia que ja havia començat Biologia Humana a la Pompeu em va parlar de la seva carrera. I al parlar-me de la seva carrera vaig veure que potser era algo que m'interessaria, vaig estar explorant una mica i vaig veure que era una carrera que englobava biologia, però que era una biologia humana, com es deia inicialment, i això em va motivar molt a començar aquesta carrera. Jo crec que el meu pas per la carrera de Biologia Humana va ser el que em va obrir les portes al món de la investigació. A mi ja era una cosa que m'agradava, i havia fet algun estiu, algunes pràctiques, algun laboratori, esporàdicament, però realment a Biologia, conèixer professors que també eren investigadors, això em va motivar molt per al món de la investigació i em va obrir les portes. Fent el que va ser la tesi a la Pompeu Fabra, però també ja des de l'època del projecte de màster, el que vaig aprendre principal és a treballar amb models animals. Jo mai havia treballat en això i vaig veure que m'agradava molt. M'agradava molt treballar amb models animals i fer-los servir per intentar entendre coses que en altres àmbits d'investigació no pots arribar. Jo recordo molt en Paco Muñoz, com a professor de Biologia i de Fisiologia. Jo crec que és l'assignatura que em va agradar més i jo crec que va ser gràcies a la motivació que té ell per ensenyar, per explicar. Bé, crec que estic lligat a la Pompeu de manera indirecta, no soc treballador de la Pompeu, però sí que tinc estudiants de doctorat que estan fent el doctorat a la Pompeu. També tinc contactes i ara hi ha col·laboracions també amb investigadors que estan a la Pompeu. I òbviament també tinc amics i amigues que vaig fer durant la meva època de universitat a la Pompeu o de doctorat a la Pompeu. Encara hi ha gent amb qui quedem de tant en tant que els vaig conèixer. Ara farà 20 anys que vam començar la carrera de Biologia Humana.